Som Esclat Gospel Juniors, som de Manresa... I ens fa la marxa! Fem coses gospel, perquè venim del gospel, però també ens dediquem a fer una mica de versions de coses més modernes que els agraden més als nens i que també m'agraden a mi. La música pop és més rockera que la clàssica. És amb ritme més... més de xuleria. Nosaltres anem directament a la moda. Com si fóssim l'iPhone, no. Com si fóssim som l'iPhone. Price Tag, us agradaria cantar? A mi, la meva preferida és el Rolling in the Deep. Digueu altres cançons actuals que us agradaria cantar. Lazy Song. Uau, que guai, us agrada aquesta? Sí. Sí. I'm gonna kick my feet up. I'm gonna kick my feet up. Després els pares sempre m'han ajudat a les tasques del cor i sempre han estat molt involucrats, han cregut molt en mi sempre, he tingut aquest respaldo, no?, d'ells. Depèn de quins pares no van a la moda i depèn de quins sí. La música aporta moltes coses, no?, i és el que intento que ells vegin, que és important per les seves vides, vaja. Som els Esclat Gospel Juniors. Si no ens coneixes, no vas a la moda.